Finalment, aquest dimarts no s'ha restablert el servei ferroviari a la línia de Rodalies de Renfe entre Manresa i Sant Vicenç de Castellet. Aquest transport i entre les estacions de Sant Vicenç i Calaf se seguirà fent per carretera sine die. El Sindicat Espanyol de Maquinistes i Ajudants Ferroviaris, SEMAF, es va plantar aquest dilluns al vespre i ha alertat d'un risc greu i imminent de poder-se repetir accidents de tren a la línia R4 on divendres passat hi va haver el xoc frontal mortal. Per això, en una carta adreçada al director de l'Agència Estatal de Seguretat Ferroviària, el president del Consell d'Administració de Renfe i el director de Seguretat en la Circulació, el sindicat anuncia que paralitza el servei entre l'estació de Manresa i Sant Vicenç de Castellet. La paralització, afegeix la carta, es mantindrà mentre no s'analitzi ni solucionin les deficiències de les instal·lacions de seguretat actuals. Renfe va entomar el cop i va anunciar a última hora del dilluns que mantenia el servei alternatiu per carretera mentre durin les investigacions, contradient així l'anunci d'unes hores abans d'Adif. I mentre tot això passa, les investigacions continuen i el tren accidentat reposa a l'estació de Sant Vicenç de Castellet, no molt lluny d'on es troba el comboi accidentat fa 3 mesos a Vacarisses.